Cooperativa de Dubic està organitzada en 4 àrees d'acció. Una dedicada a la infància, l'adolescència i les famílies en situació de vulnerabilitat. Per una altra banda, treballem amb joves esportistes en formació. Fem formació per professionals de l'àmbit social i terapèutic i una quarta àrea d'activitat, que és un institut dedicat a estratègies de teràpia familiar, com també de neurociència aplicada al benestar de les persones. Nosaltres anem a cooperar, no a competir, a fer xarxa, no a treballar individualment. I des d'aquí crec que la incidència està en el missatge de que és possible crear relacions professionals, relacions humanes, relacions comunitàries diferents. Aquest reconeixement de la Confederació de Cooperatives l'hem viscut com una mirada fraterna de la Confederació que posa en valor l'esforç que des de Dubic hem fet durant l'any 2018 en donar resposta a les necessitats emergents de la infància i l'adolescència en el nostre país com a part intrínseca de la nostra missió cooperativa.